Avís misteriós, de Joaquim Ruyra. No sabia pas quina hora era, ni tenia certesa de que fos vespre o matinada, però em semblava que no feia gaire que m'havia llevat. Un ensopiment estrany, pesat, morbós, entorpia el meu cervell. Al mateix temps, sentia cert disgust fondo, certa pena aclaparadora, més no em podia recordar les causes. No em recordava de res absolutament. En va m'esforçava a escorcollar les foscors de la meva imaginació, cercant-hi alguna novena apagada remembrança. Era inútil. No aconseguia més que augmentar el meu neguit, la meva font de pena. El dia era trist. Ensostrava al cel una nuvolada d'un gris fosc que sols deixava passar una claror esmorteïda. M'esdevingué la sospita de que estava nevant i, per assegurar-me'n, vaig sortir a la finestra i escampir per de fora la mirada de meus ulls tèrbols. Bella estona vaig haver d'ullejar per assolir el convenciment de que no hi havia neu enlloc. Les meves percepcions eren sordes i penoses. Romanguí contemplant la negror dels boscos que s'estenia davant meu i vaig pensar: són els boscos de Montnegre. És que sóc al mas. I com si no estigués ben segur, vaig repetir-me en altaveu: sí, sóc al mas Sàbat. Pensant que tal volta la soledat me corprenia, vaig anar a la recerca de gent. Vaig entrar a la cuina, una cuina gran, negra, fumosa, amb el pis de roca i terrer i el sostre altíssim i de canyes ensutjades. Allí, sota l'ample bogia acampanat de la xemeneia, vaig veure asseguts en el banc escon el masover i la masovera. Ambdós estaven amb els braços plegats sobre el pit sense dir-se un mot. Seriosos, capbaixos i grocs. Molt grocs. Pel moviment quasi imperceptible de sos llavis, comprengué que resaven. Seria un rastre de llàgrimes la lluentor que serpejava per la galta de la masovera? Allí es passava un gran disgust. Un disgust que jo el sentia encara que no en recordés els motius. Mentre examinava aquella escena amb un esporuguiment inexplicable, vaig reparar en el fons d'un passadís la figura esvelta, grava i melangiosa de la meva mare. Tota trasposada i esblanqueïda, la simpàtica dama vingué cap a mi, m'abraçà i estampant mon front un llarguíssim petó. Sos llavis eren freds com una flor de loc mullada per l'aiguarrós del novembre. Sos ulls grossos i serens expressaven una tristesa incomprensible. Jo em posia plorant sos braços, més no sabia pas per què. No podem entretenir-nos més, va dir-me a mitja veu, i ambdós sortírem de la casa i caminàrem. Recordo que no feia un alé de vent. Les fulles seques dels polls i carolines, els rompres de les branques, queien a plom com ocells morts. A on ens encaminàvem? Per la ribera d'aquells torrents solitaris. Les boscúries s'anaven acostant. Entràrem dins un begueny rònec, ombradís, poblat de grossos suros vells i esparracats. Era la sureda vella de Montigalà, una sureda improductiva que no s'era carbonada perquè els carretatges hagueren pujat més que la mercaderia. S'havia deixat que aquells arbres gegantins anessin morint per llur saó, i tal volta feia més d'un segle que malaltejaven. Prou que la coneixia jo, la sureda vella de Montigalà, paratge paurós, on no havia sentit mai refilar cap moixó ni cantar cap llenyataire. Allí l'aire era humit i estava impregnat de fators de rescloïment i de floridura semblants a les que es perceben en una cambra habitada per miserables. La mare, apartada de mi algunes passes, caminava silenciosa,
vessant avall de la muntanya. Jo la seguia contorbat, llambregant amb basarda aquells sorassos caducs que caragolaven sobre mon cap llurs branques malgirbades, cobertes d'una llarga molsa, blanca com els pèls d'un jai. Ratats molts d'ells arran del sol pels ricards bossellats pels corcs, escorxats i escorpitats a trossos, minats alguns per podridures que els convertien el cor en una massa groga i tova que es desfeia al més petit fregadís, en una serradina impalpable com tàbec de pols, abunyegats altres per monstruosos tumors que es rebentaven i regalimaven formant en terra sinuosos xaragalls. Aqueixos buidats per esvorancs espantosos, aquells esbarlats de dalt a baix i amb la meitat dels feixucs membres caiguda a llurs peus. Tots colossals, nafrats, enteranyinats i polsosos, presentaven un aspecte grandiós de desolació que esfereïa. Se diria que eren condemnats per Déu a un sofriment terrible sense gemegor ni esplai de cap mena. Que extensa, que interminable era aquella sureda. Mai no m'ho havia semblat tant. I la claror del dia anava minvant com si es desmaiés la tarda, part d'allà de la nuvolada. Érem, doncs, cap al vespre. Jo tenia intenció d'enraonar, de fer alguna pregunta a la mare, més la meva voluntat, balba i esmaperduda, no trobava el ressort secret que la comunica amb els sentits, i a pesar dels meus esforços, la veu no es formava en ma gargamella contreta. Quin patir, Déu meu! Mentre anàvem baixant, vaig reparar per entre la brossa dels arbres, lluny, cap avall, un home que davallava amb una maleta a coll. Aquesta visió em va suggerir la idea d'un viatge, d'una absència penosa, de quelcom d'inevitable i desconsolador. Pobra mareta meva! Seria ella la que marxava? I a on? Aquell cap gris tan estimat havia d'apartar-se de l'escalf dels meus petons? I per què separar-nos? Per què? I pesadament anava donant voltes a aquestes qüestions en la meva imaginació, i mentrestant vaig veure que ens atensàvem a una planura blavosa i emboirada, i la mare apressà el pas, i jo també. No sé per quins camins hi entràrem, però lo cert és que al cap de no gaire estona érem al mig de la planura i al davant d'una estació i d'una via de ferrocarril que es perdia al lluny del lluny. En aquell mateix moment arribava el tren fent tremblar la terra. Aleshores la mare m'abraçà tota tremolosa i, sobtadament, deslligant-se de meus braços, d'una correguda es precipità dintre un vagó. Jo volguia entrar darrere d'ella, però em mirà amb terror i tancant la portella d'una revolada cridà: «No, no!» Vaig restar esglaiat. El tren es posà en marxa. Anaren desfilant els vagons davant meu i vaig jubirar darrere els vidres de llurs finestres unes figures encarcarades, unes cares pàl·lides, uns nassos blavosos, uns ulls envidriats. Després, tot soledat. Vaig sentir rodolar una gota de gebre a lo llarg de ma espinada i m'assaltà la idea de la mort. Aquesta idea clara, esborronadora, em va despertar. Tot això no havia sigut més que un somni, però em va impressionar tant que vaig afanyar-me a marxar del mas on l'havia tingut. Vaig tornar, doncs, a Marina, a la meva casa pairal, i molts creuran que ho dic per produir un efecte artístic, més no és així. Vaig trobar la mare malalta i la vaig veure afinar al cap de pocs dies. El somni. Havia sigut una suggestió, un avís misteriós? No ho sé, però estic convençut de que avui, com en temps de Hamlet, els cels i la terra amaguen moltes coses a la miopia dels savis. Heu escoltat Avís
misteriós de Joaquim Ruyra.